Pam, pam, pam. Y aquí tenemos el esquiador profesional. Estamos. Som-hi. ¿Nos quieres contar algo? Sí, que avui estem a Benasque i davant de la manca de neu que hi ha, doncs hem vingut on segurament trobarem neu, que és a Benasque, al plan de l'hospital. I res, hem de caminar una mica amb els esquís a la motxilla per agafar la neu a les pistes d'esquí de fons i tirarem cap a Aigualluts, que és un lloc molt xulo, que és Oganeto, i anirem pujant a veure on arribem. Avui farem el primer test de la temporada en neu. ¿Qué tal? A ver, cuéntanos. Ei, som al Pla d'Aigualluts a uns 2.000 metres d'alçada, amb unes vistes impressionants de l'Aneto, i hem decidit, per unanimitat, no ens quedem aquí, ja hem fet l'excursió, perquè la neu està molt dura, hi ha neu, però no hi ha molta neu, i el nostre nivell no és excessiu per esquiar. I ara toca la tornada, que no és tot baixada. Doncs res, anem a gaudir del paisatge i... Vas tarde ya. ¿Me voy para atrás? Venga, cuéntanos. Res, ja... Ui, aquí hi ha trànsit, passi, endavant, endavant. Aquí, overbooking, Benasque, bici, andando... Y una bici eléctrica.
I res, és lo que hay aquí, gaudint del Pirineu. La muntanya està massificada.